Pensem en la seguretat pública. No és la feina d'un sol cos de policia, oi? És més aviat com una orquestra. Cada cos és un instrument i l'ordre només s'aconsegueix quan tots toquen junts, en harmonia. Avui intentarem entendre la partitura que fa que tot això funcioni. Imagineu-vos un delicte que no s'atura, a la frontera d'una ciutat o d'una comunitat autònoma. De cop sorgeix la pregunta clau: qui porta el cas? Qui mana aquí? Aquest és el gran dilema de la jurisdicció, i avui buscarem les respostes. La idea fonamental per entendre-ho tot és aquesta. Aquí ningú juga sol. La seguretat és un trencaclosques on cada peça, l'Estat, les autonomies, els ajuntaments, és absolutament essencial. I clar, el sistema només funciona si totes aquestes peces encaixen a la perfecció. Això només s'aconsegueix amb una cosa: cooperació. Per veure com funciona tot això a la pràctica, anem a un cas d'estudi molt clar: Catalunya. Aquí conviuen i treballen junts diferents cossos policials i és un exemple perfecte per veure com aquesta coordinació es porta al món real. A Catalunya, doncs, tenim tres actors principals en escena. Per una banda, els Mossos d'Esquadra, que són la policia autonòmica i, diguem-ne, porten la batuta en la seguretat del dia a dia. Però no estan sols. Al seu costat hi ha la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, que són cossos de l'Estat i s'ocupen de competències més específiques, com el control de fronteres, l'emissió de documents o la lluita antiterrorista. L'èxit de tot plegat depèn de que aquests tres actors treballin com un sol equip. I com s'aconsegueix que treballen com un equip? Bé, doncs aquí entra en joc la Junta de Seguretat de Catalunya. Penseu-hi com el director de l'orquestra. La seva feina és, precisament, coordinar les actuacions de la policia de la Generalitat i les de l'Estat per assegurar que la música soni afinada i sense estridències. Però la Junta de Seguretat és molt més que un lloc de reunions. És el veritable motor de la coordinació. Dissenya les estratègies conjuntes, s'assegura que la informació flugi entre els cossos i, molt important, fa d'àrbitre si hi ha algun conflicte. Imagineu un gran esdeveniment públic. És la Junta qui s'assegura que Mossos, Policia Nacional i Guàrdia Civil tinguin un pla d'actuació conjunt. És el servei operatiu de tot plegat. D'acord, hem vist la coordinació a gran escala, entre governs, però la seguretat, al final, la vivim al carrer, al nostre barri. Així que ara baixarem a l'últim esclaló, al nivell local, on la cooperació es converteix en el pa de cada dia. 947. Quedeu-vos amb aquest número. Aquesta és la quantitat de municipis que hi ha a Catalunya, i molts d'ells tenen la seva pròpia policia local. Si coordinar tres cossos ja és complex, imagineu-vos fer-ho amb centenars. Fa falta un sistema molt ben engreixat. Llavors, com s'aconsegueix que una xarxa tan enorme funcioni? Doncs la resposta està en aquests principis: cooperació, col·laboració i, sobretot, lleialtat institucional i auxili mutu. Això de la lleialtat institucional sona una mica formal, però bàsicament vol dir que els cossos estan obligats a ajudar-se, a compartir informació i recursos. No és opcional, és part de la cultura del sistema. I com es porta tot això a la pràctica a cada poble i ciutat? A través de les juntes locals de seguretat. Aquests organismes són com la Junta de Seguretat de Catalunya, però en versió mini, a escala municipal. La seva missió és que tots els policies que treballen en un municipi, Mossos, estatals i locals, estiguin perfectament sincronitzats. Són el pont que uneix l'estratègia amb l'acció al carrer. D'acord, ja hem entès com funciona a nivell local i autonòmic, però ja sabem que el crim no té passaport. Això ens obliga a fer un salt i anar a l'escenari internacional. I aquí entren en joc dos noms que segur que sonen: Interpol i Europol. És molt fàcil confondre-les, però fan coses diferents. Penseu així: la Interpol és com l'agenda de contactes mundial de la policia, connecta 195 països. L'Europol, en canvi, és l'agència pròpia de la Unió Europea i està molt més especialitzada en la lluita contra el crim organitzat i el terrorisme dins d'Europa. Una és un telèfon global, l'altra és un centre d'operacions europeu. Molt bé, tenim les agències, tenim els policies, però com comparteixen la informació en temps real? Com s'avisen entre països? Aquí és on entra la tecnologia. I la peça clau d'aquest trencaclosses digital es diu Sistema d'Informació de Schengen, més conegut com a SIS. I què és exactament el SIS? Doncs és, bàsicament, una base de dades gegantina i compartida. És el cervell digital que permet als països de l'espai Schengen, on no hi ha fronteres interiors, compartir alertes sobre persones i objectes. És l'eina que garanteix la seguretat quan les barreres físiques han desaparegut.
Però quina mena d'informació hi ha exactament dins d'aquest sistema? Què és el que pot consultar un policia en Finlàndia sobre una cosa que ha passat a Espanya? Anem a veure-ho. Doncs mireu, per una banda, tenim alertes sobre persones, i aquí hi cap de tot, des d'ordres de detenció europees fins a persones que tenen prohibit entrar a l'espai Schengen. També inclou alertes vitals, com les de persones desaparegudes, especialment menors o gent que es busca com a testimoni. És una eina de justícia i protecció brutal. Però el SIS no només busca persones, També rastreza objectes. El sistema permet compartir alertes sobre vehicles robats, armes de foc, documents d'identitat falsificats i fins i tot bitllets de banc. Això vol dir que si troben el cotxe a Barcelona pot saltar una alarma en un control policial a Polònia. És clau per lluitar contra el fraud i recuperar material robat a tot el continent. I així, totes les peces encaixen. Hem anat des de l'agent policia local TUN dels 947 municipis de Catalunya fins a una base de dades que connecta desenes de països en qüestió de segons. La seguretat pública, avui dia, és exactament això, una xarxa de xarxes, on cada nivell necessita l'altre per poder funcionar. I tot això ens porta a una última reflexió. Hem vist com funciona avui aquesta arquitectura de cooperació tan complexa. Però el crim no s'atura, sinó que evoluciona. Cada cop és més digital, més anònim i, per descomptat, no entén de fronteres. La pregunta, doncs, és obligada. Com haurà d'adaptar-se tota aquesta orquestra de l'ordre per fer front als reptes de demà?